Carles Puigdemont s'ha reunit per videoconferència amb el grup parlamentari de Junts per Catalunya quan falten poques hores per a la sessió constitutiva del nou Parlament. Puigdemont ha jurat per imperatiu legal la Constitució i l'Estatut com a passa prèvia per poder tenir l'acte de diputat. També s'ha compromès a actuar amb plena fidelitat a la voluntat del poble. Oriol Junqueras i la resta de diputats electes d'Esquerra s'han limitat a prometre la Constitució. I Carme Forcadell ha presidit avui la seva darrera reunió de la mesa de la Comissió Permanent del Parlament. A 24 hores del ple, que iniciarà la 12a legislatura, els partits independentistes encara no han acordat quina serà la persona que podria presidir la cambra. L'informe dels lletrats del Parlament rebutja la investidura telemàtica de Puigdemont i determina que els diputats que són a la presó o a Brussel·les no poden delegar el vot. Però serà la mesa d'edat que finalment ho decidirà. Si no ho permet, Catalunya en Comú ha d'abstenir-s'hi per donar la majoria als independentistes. Avui Ciutadans ha tornat a demanar als comuns que votin a favor d'una presidència constitucionalista. Está en manos de los señores de Podemos, pero ya sabemos que cada vez que buscamos a En Comú Podem, als comuns, o a los señores de Podemos, siempre están del lado de los independentistas. I nosaltres vam dir que no votaríem a favor ni d'un candidat ni d'un altre i que tampoc contribuirem a majories que es donen adulterades pel fet que hi hagi gent a la presó. I nosaltres no contribuirem ni participarem d'aquests jocs que proposa ara mateix Ciutadans.